Vull donar-los, en nom de la ciutadania de València, la més sincera benvinguda a la nostra ciutat. Una visita a la vostra que, encara que repeteix cada any, no pot ser més esperada per tots i totes, majors i menuts. Sé que en un any com este, en què tots i totes hem patit les conseqüències de la pandèmia, heu decidit fer les vostres primeres visites a diversos espais per interessar-vos com ha patit la ciutat els efectes del coronavirus. I sé que heu estat interessant-vos de manera sincera i que els nostres conciutadans, Miquel, Caterina i Dolça, vos han ensenyat la ciutat i vos han contat com s'ha comportat els valencians i valencianes al llarg de 2020. Vos hauran dit que tota la ciutadania va respondre com tocava, i molt especialment els xiquets i les xiquetes de la ciutat, dels quals avui, ací, tenim a la fallera major infantil, Carla, i a la seva cor d'honor com a representants. Els menuts de cada casa van saber aguantar millor que els adults el confinament. Es van aplicar per no perdre escola. Van aplaudir el nostre personal sanitari i els treballadors i les treballadores públiques. I el que és més important, van saber donar alè i força als majors per poder fer front a una situació nova, incòmoda i llarga. Ho haureu comprovat personalment i Miquel, Caterina i Dolça vos ho hauran contat. Però gràcies als xiquets i les xiquetes valencianes, els adults hem sigut capaços enguany, quan més ho necessitàvem, de somriure, de riure, de cantar i de ballar. Els xiquets i les xiquetes ens han permès sobreviure a la pandèmia. Per això vos demanem, majestats, que en nom de la ciutat i de tots els companys i les companyes de la Corporació Municipal, alguns d'ells ací presents, que visiteu les cases de València i els seus pobles, que visiteu els xiquets i les xiquetes de la ciutat i de tot el món i els feu els regals més valorats i necessaris. I no em referisc a joguets, que també, sinó a l'alegria, la il·lusió i les ganes de cantar i de ballar, de compartir, d'estimar i de respectar. I també vos demane que, si teniu opció, als adults ens regaleu la il·lusió i les ganes d'aprendre dels xiquets i les xiquetes valencianes. Les ganes d'aprendre i de compartir és eixa il·lusió, eixa alegria tan necessària i, sobretot, compartir la seva manera de viure. Potser encara tinguem per davant un any complicat, però la il·lusió que ens dueu cada 5 de gener ens ha de permetre afrontar-lo conjuntament amb els nostres conciutadans i conciutadanes més menudes. Melcior, que la vostra saviesa ens guie en els moments més complicats que viurem al llarg d'aquest any 2021. Gaspar, que la vostra joventut ens comprometa a donar oportunitats als jovens. Baltasar, que la vostra presència ens reafirme la necessitat de treballar per reconèixer la diversitat. Majestats, que la vostra visita des de l'Orient més llunyà ens permeta recordar que tots som iguals en un món global i globalitzat en què tots i totes ens necessitem més que mai. Per acabar, majestats, només un prec. Per favor, recorreu esta nit totes i cadascuna de les cases valencianes. No deixeu cap xiquet i xiqueta sense la vostra visita i els vostres regals d'alegria, il·lusió i oportunitats, perquè ells i elles, més que ningú, són els que més s'ho mereixen. Moltes gràcies de nou per la vostra visita, majestats. L'Ajuntament, la ciutat i jo mateix estem a la vostra disposició. I ara, ses majestats, volen traslladar un missatge a tots els xiquets i xiquetes. Moltes gràcies.